Si hi ha alguna medecina de l'ànima indiscutible, és la música. La música ha sido importantísima en los momentos más trascendentes de la humanidad. La música és el primer llenguatge del ser humà. Abans que entenguem la llengua de la cançó que ens està cantant la nostra mare o el nostre pare, entenem l'emoció, l'amor que passa a través de la música. De la cavallera rosa li arriba fins als talons. Cierra los ojitos, guaguita. Seré Francisca, vamos a veure aquí. Gisela, què et sembla? Fem una miqueta de música per aquesta gent? I tant. Y vimos que con la música reaccionaba muy bien. Y veíamos que ella reaccionaba a la música. La musicoterapia se ha convertido en una herramienta tan fascinante porque realmente es algo que seduce sin imponer. ¿Vosotros creéis que Carlito Serrano tocará mi tambor? ¡Venga! La música és medicina, és pedagogia, és art, és cultura, és diàleg, és totes aquestes coses i és potser el llenguatge que ens uneix de la manera més profunda a tots els seres humans.